Sí? Bona tarda, benvinguts i benvingudes a l'acte de la CUP aquí al barri de Sant Antoni, a la ciutat de Barcelona. Avui és una mica complicat estar aquí avui, segurament per tot el que va passar ahir, però avui és un dia que vindrem a parlar sobretot del que és habitatge i turisme a la Nova República, i precisament en un barri que és segurament un dels epicentres del model turístic i massiu i massificador que tenim a la ciutat de Barcelona, però també a tots els països catalans i sobretot també al litoral de Catalunya. M'han donat unes quantes consignes el que és la presentació avui. En principi, primer de tot, potser recordar que actualment hi ha les veïnes de l'edifici d'Entença 151 que estan en lluita contra aquest model turístic, precisament, contra l'exclusió i l'expulsió de les seves llars. També un record, potser, per totes les represaliades d'ahir del que va succeir a Barcelona. I no només de la Generalitat, sinó també recordar la companya d'Arran que havia sigut detinguda per participar en un acte a la seu del PP. Llavors, sense entrar en gaire cosa més, avui precisament tenim una alineació de luxe, potser per parlar sobre turisme i habitatge. Primer perquè la nostra companya, la Beresi Elorrieta, del grup de treball de turisme de Barcelona i de Nacional, diria, grup que ha fet uns pamflets i uns mapes que teniu a les cadires que són molt recomanables de lectura. En segon lloc, parlar el nostre company, diputat de la CUP i de Constituent, en Sergi Saladié, parlar sobretot temes de medi ambient, territori, el qual és un expert. La nostra companya, Maria José Lecha, que és regidora de la CUP Capgirem Barcelona, que ens orientarà, entenc, una mica sobre també turisme, habitatge, no? Si no, després ja l'aclariràs tu. I després l'Eulàlia Reguant, que també és veïna aquí del barri de Sant Antoni i diputada de la CUP, Crida Constituent, que ens farà, suposo que uns 5 cèntims una mica de república i procés constituent. A nivell de només 2 minuts més sobre el nostre nucli, el nucli de la CUP Sant Antoni i l'Esquerra de l'Eixample, que ens reunim més o menys cada dilluns a 7:15 a l'Ateneu Lairet, aquí al carrer Villarroel, és Villarroel amb Gran Via, i esteu convidades a participar-hi. També esteu convidades a participar avui a l'encartellada que s'ha previst que es faci a 9:45 al Mercat del Ninot, que serà una cartellada popular. També esteu convidades i també esteu convidades al mateix lloc, al Mercat del Ninot, el dissabte 23 a les 12 del migdia, que es farà una assemblea oberta en la qual parlarem de per què volem votar sí al referèndum i per què volem una nova república. I finalment, des de l'organització em demanen que us ensenyi aquesta banderola que estem circulant des del principi de la campanya, perquè si en voleu penjar a casa vostra, allà la companya d'aquí davant en té moltes i que les podeu agafar gratuïtament. Sense més, moltes gràcies a tots. Bona tarda, se'm sent bé? Sí. Bona tarda, companyes i companys. Bé, ens està tocant viure temps convulsos. Avui que encara els cossos de seguretat de l'Estat mantenen segrestades algunes persones per motius polítics, podem dir amb orgull que també hi ha un poble al carrer prenent per si mateix la paraula que no li volien donar. Per això sentim ràbia, però també alegria i il·lusió. Avui som més a prop de la independència que ahir, però menys que demà, perquè seguirem treballant per recuperar els drets fonamentals que ens han negat durant anys i les llibertats que ahir mateix ens van voler tallar d'arrel. Sabem que la independència no serà la fi del camí, sinó que és el punt de partida només. Serà una oportunitat per començar a construir el país que volem. Seguirem lluitant en una nova plaça, en un nou marc polític, que serà el que ens correspon. A Barcelona sabem molt bé el que significa lluitar pels nostres drets. Portem una vida resistint des de les trinxeres, l'avenç del capital, però també construint alternatives. Que els hi preguntin, si no, a les veïnes de Sant Antoni,
com han de defensar el seu dret a la ciutat i el seu dret a l'habitatge. Un barri en lluita colpejat per les pujades salvatges dels preus del lloguer, que estan fent fora de casa les seves veïnes. Aquí el capital fa negoci. Sense que ningú posés un aturador, els lloguers han pujat un 9% només en el darrer any. Qui es pot pagar lloguers que s'apropen als 900 euros? Un barri que està patint un veritable viacrucis immobiliari, com diuen les pròpies veïnes. Cada cop més voltors i cada cop menys veïnes. Arriben els fons d'inversió, les agències immobiliàries, arriben les ELICs, les MK Premium i veuen les oportunitats de negoci. Però el negoci d'uns pocs és la misèria de moltes. Els voltors necessiten buidar de famílies els edificis per poder-hi fer pisos de luxe o apartaments turístics. Que els hi preguntin també, si no, a les famílies de Comte Borrell 18 que pateixen tot tipus d'estratègies d'assetjament immobiliari. Més de 1.000 pisos turístics tenim només a Sant Antoni i d'aquests gairebé la meitat són il·legals. No és que hi hagi molta diferència entre els legals i els il·legals perquè tots dos són responsables d'expulsar veïnes, però això són com a mínim 1.000 famílies menys que es puguin quedar al barri. Que preguntin sobre resistència també a tots els petits comerços del barri i aquells que han hagut de tancar, perquè a Sant Antoni sembla ser que només interessen els restaurants dels germans Adrià i els bars de copes del carrer Parlament, que evidentment atrauen un altre tipus de clients. Això és una substitució de població en tota regla. Que preguntin també a les treballadores del sector turístic, com les Kellys, que resisteixen amb jornades laborals eternes i salaris de misèria, mentre el discurs oficial segueix parlant de la riquesa i dels llocs de treball que crea el model Barcelona. Si pregunteu als lobbies, en canvi, us diran que el que ens passa és que tenim turismofòbia. La vella estratègia de convertir els botxins en víctimes. Nosaltres no estem contra el turisme està contra nosaltres. El model actual, massificat, especulatiu, creador de desigualtats, devorador de recursos, no pot sostenir-se més. Aquest model turístic està provocant un veritable barricidi sense distinció entre centre i perifèria, entre mar i muntanya o entre Besòs i Llobregat. Estem exportant un model depredador fins i tot a fora dels límits de la ciutat. I hem dit prou a Sant Antoni, però també a Ciutat Vella, al Poble Sec, al Guinardó, al Poble Nou, a la Sagrada Família, hem dit prou. Perquè tenim masses històries de resistència, no només a Sant Antoni, sinó a tots els barris. A la Henkel, al Parc Güell, a l'Hotel Palau de la Música, al Port Vell privatitzat i convertit en una marina de luxe, als mercats massificats que es converteixen en espais aparador, com podrà passar amb el Mercat de Sant Antoni, i a les pròpies institucions també, que segueixen pensant que més sempre és millor. És hora d'apoderar-nos de la nostra ciutat i de les nostres vides, i és hora de posar límits al turisme, lluitar contra l'especulació, fer nostres els carrers i fer nostres també les places. Perquè la ciutat no és dels Gaspar o no és dels Núñez i Navarro, i les places no són de les terrasses o no són dels segways. Barcelona no és dels lobbies i no està en venda. Barcelona és nostra, és de les veïnes. Justament, la lluita per la independència significa això, construir un nou país que faci retrocedir el capital i que ens permeti viure dignament, juntes, iguals en la diferència i felices. Mai més lleis de liberalització del sòl que converteixin les nostres ciutats en pastissos sotmesos a la depredació del capital, o lleis que provoquen el tancament de llibreries i l'obertura de desiguals o d'alejops. Mai més desregulacions del mercat de l'habitatge que converteixin les nostres llars en una mercaderia sotmesa a l'especulació, o d'arrendaments urbans que obliguin a les famílies a viure en una incertesa constant, aprenent a viure sota el risc de ser expulsades perquè el seu contracte de lloguer només dura 3 miserables anys. Mai més tribunals constitucionals que actuen a les ordres d'un govern autoritari i que ens impedeixen actuar contra la pobresa energètica o gravar els habitatges buits. Mai més governs que rescaten bancs i no persones, que acullen turistes i expulsen veïnes, que tanquen fronteres i obren hotels, que atrauen inversors i desnonen famílies. A partir del 2 d'octubre,
Seguirem lluitant per una nova república i també per un nou model de ciutat a Barcelona. Ja ho deia abans, la independència és només el principi. Haurem de seguir treballant dia a dia per omplir-la de contingut, per construir uns barris i una ciutat que garanteixin els drets socials i polítics de les classes populars. I ho hem de fer entre totes. Estem fent història, companyes. Farem història l'1 d'octubre i sobretot farem història a partir del 2 d'octubre. Votarem i guanyarem i ho canviarem tot. Moltes gràcies. Bé, bones tardes a tothom. Amb aquests temps difícils, però a la vegada il·lusionants que ens està tocant viure aquestes setmanes, especialment. I a mi m'han demanat que parli bàsicament de les afectacions del turisme sobre el territori, dels seus impactes territorials i com ens agradaria que fos una república ecologista, tant amb el sector del turisme com en general. Podríem dir que el turisme té un origen aristocràtic, però que els darrers decennis d'anys s'han popularitzat i arribat a totes les classes, també les classes populars, el reconeixement d'un mes de vacances pagades i per tant podem parlar d'una certa normalització del turisme. Per tant podríem dir que el turisme és un dret que també tenim els ciutadans i les persones a poder exercir les nostres hores d'oci. Per tant, a priori podríem dir que és una activitat neutra des d'aquest punt de vista, però que depèn de com l'enfoquem, de com lo desenvolupem, tenim unes problemàtiques. Jo en destacaré tres. El turisme que tenim actualment en aquesta part del país, en el cas del Principat, però que es podria extrapolar al conjunt del país, té tres greus problemes. Un problema de dimensió, un problema d'estructura i un problema de concentració territorial. Un problema de dimensió, un turisme que està dins del capitalisme vol continuar creixent de manera infinita, amb un planeta finit. Un turisme que basa dins del capitalisme, o es basa dins del capitalisme amb una extracció de recursos, ja siguin recursos naturals, com l'aigua, com l'energia, que l'han de proveir d'altres territoris, com ja sigui també l'ocupació o la privatització de l'espai públic, però també un problema de dimensió, en aquest cas turística, que vol continuar creixent i que ho fa en bona mesura, i especialment en els últims anys, a partir de l'explotació laboral de treballadors i treballadores. Abans la Beresi ha explicat alguns d'aquests casos flagrants, amb deterioraments de salari i amb un increment de l'estacionalitat. Tenim un problema d'estructura turística també. Tenim una oferta turística que tendit a concentrar-se cada vegada en menys mans. Tenim que aquesta oferta el que fa és, com hem comentat, privatitzar recursos, alguns de molt preuats que han costat molts anys d'aconseguir a través de les lluites populars, com és l'ocupació i el gaudi dels espais públics. Tenim també un problema d'elitització, tant per la banda de l'oferta com de la demanda. Cada vegada s'està tendint més a un turisme de qualitat, a un turisme que és més car i per tant l'oferta es va especialitzant en aquests allotjaments o equipaments turístics de qualitat, generalment en deteriorament o a costa del deteriorament de la qualitat dels treballadors i treballadores, però també una elitització per part de la demanda, i la demanda vol uns territoris, diguéssim, per al seu gaudi i per tant tot allò que li fa nosa ha de ser expulsat d'aquells espais. En general, podem dir que el turisme actualment dins del capitalisme es comporta com tota activitat capitalista, privatitzant els beneficis i socialitzant les pèrdues. I això encara més se va incrementant conforme l'oferta turística irregular o no reglada va en creixement continu. Tenim un tercer problema, com hem dit. Tenim un problema de dimensió, tenim un problema d'estructura i tenim un problema de concentració territorial de l'activitat turística. Això provoca un increment dels problemes derivats de la congestió, que els espais congestionats de per si ja tenen, com una ciutat com Barcelona o com els nuclis turístics de les costes. Això el que fa és incrementar els desequilibris territorials que ja tenim en aquesta part del país, però també el País Valencià, també les illes, un interior rural despoblat i envellit i un litoral cada vegada més congestionat, amb un increment també, el turisme comporta i agreuja aquest increment de l'extracció de recursos. És a dir, Barcelona no podria subsistir sense fotre l'aigua del Ter, la Costa Dorada no podria subsistir sense fotre l'aigua de l'Ebre. Per tant,
tenim que, si anem ficant més densitat d'activitat, en aquest cas turística, a llocs que ja estan congestionats, el que fem és incrementar un problema d'arrel que ja tenim com a país, des dels anys 80, des dels anys 70, que estem intentant, si més no així s'ha dit, des de les polítiques públiques, reequilibrar el territori, però en canvi veurem com les polítiques públiques i també les turístiques van encaminades a incrementar o a facilitar aquesta congestió i aquesta concentració que tenim al territori. Només per posar una dada del que vindria a ser el drama que patim en quant a la turistificació del litoral, és que si excloem el Delta de l'Ebre, que vindria a ser com un planeta a part en aquest sentit, per les seves característiques, tenim que el 70% de la costa del Principat està a dia d'avui urbanitzada. Per tant, és una ràtio elevadíssima. Ens hem carregat amb relativament pocs anys, amb 30-40 anys, el 70% del nostre litoral. Davant d'això tenim una sèrie de solucions, bàsicament les hauríem d'enfocar partint del decreixement, és a dir, el turisme no pot continuar creixent de forma il·limitada i molt menys en aquells llocs que ja tenen problemes de congestió. S'hauria de fer una reestructuració del sector turístic tant per fer accessible el gaudi del turisme, que tots crec que tenim dret, a totes les classes i que sigui també que tinguem una facilitat per poder controlar l'oferta, per tant, controlar també els recursos turístics, evitar la privatització dels espais públics, etc. Hauríem d'apostar també per una diversificació econòmica dels territoris. Quan un territori fica tots els ous al mateix cistell, doncs t'arrisques molt a que si un dia aquella activitat no va bé, doncs el territori ne pateixi. Per tant, el que s'ha de fer és que els territoris puguin tindre multiplicitat d'activitats econòmiques. Ne tenim dos que al Principat els últims anys han anat molt de capa caiguda, especialment l'agricultura i també la indústria. Som un país que ens estem desindustrialitzant a marxes forçades. El turisme és una activitat econòmica que és molt vulnerable, és molt etèria, és molt fràgil. D'un any per l'altre et pot canviar i pot condicionar tota l'activitat i la viabilitat econòmica del territori. Per tant, quan més diversificada tinguem la nostra economia, doncs és molt més segur i molt més just. Aquestes i d'altres propostes, per exemple, les vam portar al Parlament de Catalunya aquesta legislatura amb una moció que vam fer sobre decreixement turístic i perquè us imagineu la magnitud de la tragèdia, de com està el panorama des del punt de vista polític, doncs de les 14 propostes que nosaltres vam ficar en aquesta moció només me'n van aprovar 3. El resto me les van tombar i pràcticament ens vam quedar sols amb totes les votacions, és a dir, que des de l'esquerra institucional fins a la dreta conservadora i unionista doncs ens van votar tots en contra de la majoria de propostes que anaven amb aquesta línia que us comentava de descentralització, de creixement, diversificació econòmica, i no demanàvem coses estrambòtiques ni excèntriques, però perquè veieu que el lobby turístic, la pressió de l'activitat turística està arribant a un ampli espectre dels diferents partits polítics en representació al Parlament. I davant d'aquest panorama, quina és la situació actual? Què és el que està fent el govern de la Generalitat en relació al turisme? Doncs bàsicament se dedica a promoure aquesta activitat turística. Té una campanya de promoció brutal, són 23 milions d'euros que anualment se gasten a través de l'Agència Catalana de Turisme en promoció turística, és a dir, encara volen que vinguin més turistes. Pràcticament tots els diners que provenen de la taxa turística, que teòricament ha de servir per compensar els impactes negatius d'aquesta activitat, per investigar alternatives a l'activitat turística, per estudiar viabilitats de descongestió i de decreixement, la majoria de la taxa turística avui en dia se destina a la promoció del turisme. Per tant, crees una taxa per intentar suavitzar els impactes i a tot cas reconduir aquesta activitat i el que es fan és gastar aquests diners amb més i més promoció perquè vinguin més i més turistes. També el govern està, a partir dels plans directors urbanístics o d'alguns d'ells, promovent el que podríem dir pelotazos urbanístics o pelotazos urbanístics en nom del turisme. Tots tenim al cap el cas de Barcelona World, tots tenim al cap el cas del circuit de Catalunya. I tenim també un malbaratament de recursos públics per part del govern. A dia d'avui, i per només posar dos exemples, tenim una sèrie d'activitats que s'anomenen turístiques, però que en canvi són inviables econòmicament. El famós turisme de neu, les estacions d'esquí, de les 9 que hi ha al Principat de Catalunya, 6 són o han estat rescatades per la Generalitat de Catalunya. 6 de les 9 pistes d'esquí són de tots nosaltres. I això ens ha costat, fins a dia d'avui, 60 milions d'euros de pèrdues que tenen acumulades aquestes estacions d'esquí. I en canvi ens estan venent que això és una activitat que genera llocs de treball, etc. Però a quin cost ens està?
suposant per al conjunt de la ciutadania el manteniment d'aquestes infraestructures turístiques deficitàries. O, per exemple, el Circuit de Catalunya, aquesta forma de fer promoció de turisme a partir del turisme aparador. Un Circuit de Catalunya que només amb els anys 2010 i 2016 ha generat unes pèrdues a la Generalitat de Catalunya de 10 milions d'euros. I anem sumant 23 per a promoció, 60 de pèrdues d'estacions d'esquí, 10 de rescat del Circuit de Catalunya i podríem anar seguint. Per tant, socialització d'aquestes pèrdues o d'allò que no és tan negoci per als que ne treuen el benefici. I també tenim actualment una desregularització d'aquest sector. La Generalitat encara està incrementant més una absència o l'increment d'absència de control sobre l'activitat turística. Té un projecte de decret de reglament d'allotjaments turístics que preveu encara una major desregularització dels allotjaments turístics o, per exemple, té una llei de ports en fase d'aprovació que el que preveu és facilitar i afavorir encara l'arribada de més i més creuers turístics quan està demostrat que és una activitat que comporta molts més perjudicis per al conjunt de la ciutadania que no pas beneficis. I com que tot això no ho volem, i jo crec que podríem estar convençudes que el que convindria és apostar pel que diem, per un decreixement turístic, per una diversificació econòmica dels territoris, etc. Tenim l'oportunitat de capgirar, o almenys d'intentar-ho. Tenim l'oportunitat d'anar a votar el dia 1, tenim el deure, podríem dir, d'anar a votar el dia 1 per marxar de tota aquesta podrimenta que aquests dies estem veient com està aflorant de forma manifesta, tot i que des de l'esquerra independentista ja fa anys que se sap que funcionava així, aquest estat putrefacte, però avui dia jo crec que el que han aconseguit és que el conjunt de la ciutadania se'n doni compte de qui tenim al davant i tenim l'oportunitat de marxar d'aquest estat per intentar, almenys si més no, a través d'un procés constituent, crear un territori on l'activitat turística evidentment també hi pugui ser present, però que sigui una activitat turística on no hi vulguem ni l'espoli territorial, on no hi vulguem la precarització dels llocs de treball, on no hi vulguem l'ètica dels casinos, on no hi vulguem l'expulsió dels veïns i veïnes de casa seva, dels seus barris, de les seues ciutats, on no predomini el foment de la cultura de portes enfora o l'enriquiment d'uns pocs a costa de molts. Per tant, el dia 1 hem de sortir a votar i a guanyar. Moltes gràcies i visca la terra. Hola a totes i tots. Veus, Marc, com jo no calia que parlés de turisme, ni de gentrificació, ni de monocultiu econòmic, ja ho han dit tots ells. Per tant, jo primer vull donar gràcies a les companyes que estan muntant tots aquests actes, perquè no podem dir que siguin incansables, és mentida, es cansen molt, però sí que podem dir que són imprescindibles. Sense la feina que fan durant totes les hores que munten això, seria impossible que nosaltres estiguéssim aquí. Per tant, gràcies a totes, gràcies a tots. I també moltes gràcies a les que esteu avui aquí, que amb totes les convocatòries que hi ha, doncs avui hi ha 1.000 llocs on anar a la ciutat de Barcelona, arreu del territori, i per tant estar aquí escoltant també és, descansem de pas, i també és enriquidor. Estem vivint un cop d'estat. Realment el que per allà les Espanyes, el govern espanyol diu que nosaltres estem intentant un cop d'estat, la realitat és que nosaltres l'estem vivint en aquests moments i la prova, una mica el punt d'inflexió el vam tenir ahir. Realment podem dir que tots aquests dies ha estat un assalt al Principat i ha estat un assalt per terra, mar i aire. L'altre dia des de Sant Jaume l'helicòpter de la Guàrdia Civil ens estava observant, ara han arribat uns vaixells que no sabem si serviran d'hotel o de què, però hi ha 1.000 policies, un vaixell a Tarragona i un altre a Barcelona, i se suposa que ha d'arribar encara un altre, i per terra ja ho sabem, no? Ahir vam tenir bona prova de la infanteria que tenen, no? Per tant, sí, estem vivint un cop d'estat i realment també sabem totes que els cops d'estats
s'aturen al carrer. I la prova també la vam tenir ahir, quan espontàniament la gent des de les 8:30 a les 9 del matí es va anar congregant a tots els departaments que van estar intervinguts i sobretot el d'Economia. És a dir, que desenes de milers de persones van sortir al carrer, van abandonar els seus llocs de feina, universitaris van abandonar la universitat i tothom va sortir al carrer i van plantar cara a l'assalt policial d'aquestes conselleries, posant de relleu sobretot que es tractava d'un atac frontal a tot un poble i no només a un govern, sinó que va ser a tot el poble. Realment ahir al carrer ens vam trobar, ja et dic, milers de persones i amb adscripcions polítiques totalment diferents, ideològiques diferents, diverses. Van bloquejar el que energúmens encaputxats intentaven assaltar i saquejar, per exemple, la seu nostra, la seu nacional de la CUP. Nosaltres vam posar de relleu que era un atac frontal a la democràcia i als drets civils. Van venir, van actuar com a delinqüents i, a més, sense cap ordre judicial. Es van quedar aturats. Per tant, és una dinàmica que s'està produint aquests dies d'assalts policials sense ordres judicials. De tota manera, això ho vam viure ahir, ho tenim molt fresc i totes ho sabem. Vam estar moltes hores, la jornada va acabar molt tard, molta gent estava molt cansada, però avui, a les 12 del matí, tornava a estar la gent al carrer. Jo no vull ara recordar contínuament allò que va passar ahir i que totes vam viure, però sí vull remarcar la constatació de que el que estem aturant al carrer trobem que tot aquest embat de l'estat espanyol té suports i reaccions en els partits dits democràtics. I hi ha una cosa que, una anècdota, una cosa de totes les que estem vivint o les que podem veure per la tele. Ahir el senyor Iceta, Miquel Iceta, va tenir la barra de dir que recomanava a tothom que marxés cap a casa. Ell, igual que nosaltres, sap perfectament que els cops d'estat s'aturen al carrer. Per això ens enviava a totes cap a casa. Ens volia callades a casa i sumises. I aquest és el partit, aquest que està governant a l'Ajuntament de Barcelona i està governant amb Barcelona en Comú. El PSC-PSOE. No volem, tot s'ha de dir, deixar d'agrair el suport que individualment va fer el senyor Jaume Sens, la Gala Pin, va venir també el Xavier Trias a la concentració de la seu de la CUP, va venir també l'Alfred Bosch, no volem deixar d'agrair-ho, però tenim també que no oblidar el paper que està fent el govern de la ciutat en aquests moments a Barcelona, el govern municipal de la ciutat. L'hem de recordar i l'hem de tenir molt present, perquè ahir hi havia una persona que no hi era al carrer, segurament moltes altres, però hi havia una persona que no estava defensant els seus veïns i veïnes, i aquesta era l'alcaldessa de la ciutat, la senyora Ada Colau, que es va posar a defensar la democràcia per un tuit que va fer, i així ella ja es va quedar descansada. Declaracions ambigües, relats a Facebook, tuits. Això no és defensar els veïns i les veïnes de Barcelona que estaven sent atacats per les forces del govern espanyol. També trobem a faltar un compromís clar i un compromís inequívoc al dret a l'autodeterminació dels pobles per part del govern municipal. I en particular un compromís inequívoc al referèndum del dia 1 com a govern municipal de la ciutat de Barcelona. No val el silenci, no valen les ambigüitats. Exigim nosaltres, doncs, que deixi d'amagar-se amb aquestes declaracions de que ella vol defensar els funcionaris de l'Ajuntament, que deixi de tractar-los com a menors d'edat, que deixi de considerar-los ximples incapaços de decidir, perquè fa 3 dies els funcionaris de l'Ajuntament ja li van contestar i va dir que ells sí que tenen la capacitat de decidir com a treballadors el que volen fer. I que posi
i que aquesta és la funció de defensar la democràcia, els locals municipals a disposició del referèndum, a disposició de la Generalitat per obrir-los, perquè no els ha posat tots. No estan tots posats. Avui s'ha obert la pàgina dels col·legis electorals i no hi són tots. I tenim el dret d'anar a votar exactament al lloc on sempre nosaltres hem votat. També volem un altre compromís del govern municipal. I aquest compromís és que la Guàrdia Urbana estigui al servei dels veïns i les veïnes de la ciutat de Barcelona, que els ajudi, que ajudi a la gent a votar el dia 1 del referèndum, que aquesta és la seva funció. Bones funcions fan cada dia, aspectes molt negres que encara s'han d'aclarir, però el dia 1 han d'estar al servei de la ciutadania. Van ser els ajuntaments el que el 1931 van fer caure la monarquia i ara seran els ajuntaments que barri a barri, poble a poble, ajudaran a construir la república. Sabem que aquest compromís amb la democràcia li podria costar aquest pacte de govern que tenen ara amb el PSC, ho sabem. Però nosaltres preguntem, el preu de mantenir aquest govern ha de ser per un pur interès partidista a costa de no defensar els drets a la democràcia, a costa de no defensar els drets de les veïnes de Barcelona? No val aquest pacte. Ha arribat l'hora de prendre partit, però sobretot de fer net i expulsar del govern municipal a tots aquells que estan al costat dels que volen un cop d'estat al Principat de Catalunya i per extensió als països catalans. A dia d'avui, el que fa, el que silencia, el que calla i el que dona suport al PP, al PSOE, a Ciutadans, a tots aquests partits que diuen que el referèndum és il·legal, és un cop d'estat, tot això que diuen, tots aquests estan en contra de la democràcia i, per tant, no hi poden participar de car govern a l'Ajuntament de la ciutat de Barcelona. I dic, per què és l'hora de fer-ho? Perquè és des de baix, des de la solidaritat, des del suport mutu, des de les xarxes comunitàries que es construeix el poder destituent, el poder que destituirà la transició al franquisme que va continuar al 78 i que a dia d'avui el tenim present. I ara el tenim present als carrers de Barcelona més viu que mai. Aquest poder popular és el que destituirà el 78 i aquest mateix poder popular és el que des de baix, començarà a construir la república. L'organització de base és fonamental per garantir la celebració del referèndum, és cert. Necessitem forces actives, organitzades i mobilitzades per votar el dia 1. Hem d'estar al carrer des del 30. Ens necessitarem fortes, no val cansar-se físicament, ara és l'hora. Nosaltres hem de garantir l'aplicació del resultat. L'hem de garantir i hem de ser un contrapoder. Nosaltres no permetrem repetir els errors del 78. No permetrem que aquí es faci una república en un despatx amb tios amb puro i americana. Això no ho permetrem. Començarem a construir la república, començarem el procés constituent des del carrer, des de baix fins a dalt. I començarem ara. Gràcies. Bé, bon vespre. Bon vespre a Sant Antoni davant l'estàtua de Francesc Layret. Sempre està bé recordar-lo, advocat laboralista, assassinat per la patronal l'any 20 i excessivament oblidat i menyspreat en aquesta ciutat i en aquest país, malgrat algunes permanentment intentem mantenir la flama, no? I és com fer avui un acte aquí. És d'agrair i alhora és tot un respecte. En un dia, a més, una mica com de ressaca, jo crec. Estem tots de ressaca, ens hem de plantejar però que venen 10 dies de ressaca permanent i després encara en vindran més i n'hi ha d'haver més per aconseguir el que ens hem proposat.
Però abans de començar, i perquè quedi clar, m'agradaria saludar a la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, que per algun lloc estarà segur per aquí, escoltant-nos, que els hi quedi clar que no tenim por, que ells no ens fan por, que ahir milers de persones ho vam demostrar, que ho seguirem demostrant dia a dia i que ho demostrarem estant als carrers, denunciant la repressió, però sobretot seguint posant sobre la taula els motius pels que volem construir una república i que, per tant, la repressió i la por no ens faran aturar i seguirem implacablement treballant pel sí i per la república, perquè el sí a la independència, el sí a la república, és un sí a la sobirania, és un sí a l'autodeterminació. I aquestes paraules no deixen de ser una cosa que vol dir un nou país, una nova forma d'organitzar la política, l'economia, la societat, la cultura. És la possibilitat de començar de nou aquest sí, és la possibilitat de començar de nou a través de la participació de la gent. I lluny, sobretot, d'aquest estat demofòbic que estem veient sobretot aquests dies, un estat demofòbic, corrupte, al servei d'unes elits depredadores, com ja hem vist amb el que parlàvem del model de turisme i d'habitatge d'aquí la ciutat i del país. No? Unes elits que l'únic que fan és desposseir-nos o acumular per despossessió. Elles acumulen mentre nosaltres cada cop tenim menys habitatge, tenim menys feina, tenim menys drets, tenim menys. És per això que sempre hem dit nosaltres que volem la independència per canviar-ho tot i no per fer un mer i simple canvi de bandera. No es tracta de passar de 2 barres a 4 barres. És l'oportunitat de canviar-ho tot, de decidir-ho tot, de construir-ho tot, totes juntes. Perquè sabem que dins de l'estat espanyol no hi ha cap alternativa al regnat de la corrupció del Partit Popular, però la corrupció de Convergència i Unió també. No hi ha cap alternativa al regnat d'un capitalisme dominat per les grans entitats financeres, el BBVA i el Santander, però la Caixa i el Sabadell. No hi ha cap alternativa per al regnat de les grans constructores, el senyor Florentino Pérez, però el senyor Núñez i Navarro. No hi ha cap alternativa al regnat dels grans poders transnacionals dels grups mediàtics, dels mediàtics com Telecinco, però dels mediàtics com el grup Godó. No hi ha cap alternativa a tot un poder transnacional que ha vampiritzat tota l'estructura de l'Estat fins a deixar-la al moll de l'os. Un estat cada cop amb menys poder que l'ha traspassat absolutament als mercats i a les grans empreses, aquestes de l'IBEX 35. Un estat encara impregnat ideològicament d'una església catòlica a la que continua subvencionant de forma massiva, a través de les escoles, però a través de moltes altres serveis. Un estat encara impregnat ideològicament d'aquesta església catòlica que continua determinant la reproducció d'un sistema capitalista que ens mata cada dia. I en el fons un estat vigilat per un exèrcit que continua sent sempre una amenaça contra aquells que lluiten pels drets dels pobles. Els drets dels pobles d'aquí, però també d'arreu del món. Un exèrcit que amenaça sistemàticament a tots els pobles d'arreu del món a aixafar-los a través de les guerres. Per tant, la independència i dir sí i prendre partit no és res més que una porta oberta a la llibertat de tots els pobles de l'estat espanyol. Perquè és una porta oberta per escombrar els corruptes d'aquí i els d'allà, els promotors de tantes desigualtats i injustícies, per sumar la construcció d'una alternativa dels pobles, on nosaltres, des del Principat, volem sumar el País Valencià, la Franja, Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera i la Catalunya Nord en un projecte comú dels països catalans insubmisos que plantin cara a la troica,
però també sumant aquells pobles com el basc, el gallec, el canari, el castellà i l'andalús, que puguin autodeterminar-se també. Una porta oberta a que aquests pobles també puguin autodeterminar-se. I per tant així construir projectes nacionals sobirans amb fortes relacions solidàries i fraternals. Aquestes sí fraternals, des de la igualtat, des de la sobirania pròpia de cadascun d'aquests pobles que haurem estat capaços d'autodeterminar-nos, construirem realment relacions fraternals. Per tant, és també aquest sí a la independència, aquest sí a la república, l'única porta oberta a un projecte emancipador. És l'única porta oberta també a que des del sud d'Europa i a la riba nord de la Mediterrània puguem construir una alternativa. És una porta oberta també a construir aquesta alternativa aquí i ara, en una geopolítica de la Mediterrània excessivament convulsa i complexa. Nosaltres tenim l'oportunitat de construir també un projecte diferent. És obrir les portes també a construir una república que construeixi dics de contenció als dogmes neoliberals que estan arrasant arreu del món en contra de les classes populars. Però és també una porta oberta que sumi el poble grec que va dir oxi, que va dir no a les polítiques de la troika i que els seus governants el van abandonar. És obrir la porta a construir també amb tots els pobles que amb les seves vagues generals han volgut plantar cara a un capitalisme salvatge que prioritza el pagament del deute per sobre de les necessitats humanes, com aquí fem també amb aquell famós article 135 de la Constitució aprovat un mes d'agost entre el règim del 78, Partit Popular i Partit Socialista, d'esquenes absolutament a la gent i sobretot evitant el debat de les classes populars que són les que encara ara paguem aquest dogma, aquesta priorització, aquesta sagnia on sempre són els mercats i les entitats financeres les que guanyen per davant dels nostres drets. Per tant, DC ens permet dependre de nosaltres. I és que des del mateix dia 1 d'octubre tot serà possible, perquè tot estarà per fer. Des del dia 1 d'octubre i en el fons des d'avui mateix, si no era des d'ahir, tenim l'oportunitat de construir-ho tot. I tenim l'oportunitat de construir-ho tot malgrat el que certs poders i certa gent han intentat fer aquests dies. Perquè la situació d'avui, la d'ahir i la que vindrà els propers dies s'assimila molt perillosament a un cop d'estat. La suspensió parcial de drets civils i polítics per la intervenció política, judicial i policial de les institucions d'autogovern s'assimila molt a un cop d'estat. Nosaltres mai no hem volgut, mai banalitzar conceptes com feixisme, nazisme o racisme. No volem banalitzar aquests conceptes. Però és que el moment que estem vivint és evident que és d'una excepcionalitat enorme, que és quelcom que mai s'havia vist en els darrers 40 anys, que ens recorda i ens remet a allò que alguns diuen que es va acabar al llit o a un despatx amb 7 homes fumant puro. I veiem en aquests dies que allò no es va acabar, que l'herència del règim franquista continua ben viva, de tenir a càrrecs del govern, però de tenir també a militants independentistes pel simple fet de fer una acció davant la seu d'un partit polític es converteix en passar nits a la presó. Intentar entrar a locals de partits polítics vulnerant la llibertat d'associació no s'assembla a allò que vivien alguns abans de l'any 75? On hi ha la diferència? Que ahir vam guanyar, que ahir milers de persones vam guanyar. La dignitat d'un poble ahir va guanyar.
Ahir vam demostrar que nosaltres hem perdut la por i que ells tenen por, però nosaltres no tenim por. I ens emociona i agraïm moltíssim la gent que ahir va venir a les nostres portes, però també ens emociona i saludem la mobilització, la indignació i la solidaritat de tot tipus de col·lectius i organitzacions davant el que ahir es va produir, davant l'estat d'excepció que ahir va començar en aquest país. I és que avui no podem oblidar els estibadors del Port de Barcelona, que en assemblea han decidit que no pensen facilitar l'activitat d'aquests guàrdies civils que devem tenir per aquí, que estan aquí per controlar i per reprimir. Els estibadors del Port de Barcelona, els estibadors del Port de Tarragona, avui són la dignitat d'aquest país i avui mostren com les classes populars, juntes i unides, perdem la por i combatem règims demofòbics. I és que també és important de dir que el que va passar ahir és un atac al referèndum. Sí, però que aquest atac al referèndum no converteix ni pot convertir l'1 d'octubre en una mobilització. No, no. L'1 d'octubre segueix sent un referèndum vinculant. L'1 d'octubre no és una mobilització contra el Partit Popular, perquè hauria de ser una mobilització contra el Partit Popular, contra el PSOE i contra tots aquells que sostenen el règim del 78. I si fem una mobilització contra el règim del 78, contra tots aquells que estan sostenint aquest règim putrefacte, el que estem fent és un referèndum vinculant, perquè la millor manera de combatre el règim del 78 és votant el dia 1, autodeterminant-nos i sortint al carrer a defensar el resultat per proclamar la república. És així que per això avui també és important dir-li al govern de la Generalitat que no hi ha marxa enrere possible. No hi és. La gent que ahir estava davant del Departament d'Economia cridava amb tot el seu pulmó ni un pas enrere. I això és el que avui seguim dient, ni un pas enrere. No hi ha cap possibilitat, ni pot haver cap possibilitat de pacte ni de diàleg que passi per qüestionar que l'1 d'octubre el que farà aquest país serà exercir el seu dret a l'autodeterminació i que, per tant, si guanya el sí, es proclama la república. La pregunta és molt clara, no hi ha volta de full. La pregunta és si volem ser una república independent o no. Sí o no. Si la pregunta és clara, la resposta també, sí o no. Per tant, no hi ha cap marge de dilatar-ho, de dialogar, d'adaptar el resultat. El resultat és clar i ha de ser clar i és per això pel que hem de treballar. Perquè no podem permetre que per l'escenari que vol dibuixar l'Estat amb les operacions d'aquests darrers dies, la paraula referèndum caigui dels discursos. Perquè ho hem vist. Portem 2 dies on els nostres càrrecs públics parlen moltíssim de repressió. Necessari. La solidaritat amb les persones detingudes és imprescindible. Parlen de mobilització. La mobilització des de fa dies i ara més que mai és imprescindible. Però cal que parlem i tinguem clar que el dia 1 hi haurà un referèndum. Ho hem de dir totes, partits, entitats, govern, tothom. El dia 1 treballarem perquè hi hagi un referèndum. Perquè, a més, després de les accions d'aquests dies de l'Estat, amb tots els seus poders, amb el poder polític, al Congrés dels Diputats, amb el poder judicial, amb el Tribunal Constitucional i els jutges de la Ciutat de la Justícia que es dediquen a perseguir a càrrecs públics arrel de denúncies de partits tan demòcrates com Vox. Doncs amb aquesta repressió, amb tot el poder que utilitzen, poder polític, judicial i policial, enviant milers de guàrdies civils i policies nacionals,
Avui el sí ja no pot ser només un sí independentista. Ja no és un sí que reclama sobirania per una part dels països catalans. Ha de ser un sí també a l'antifeixisme. Ha de ser un sí a la construcció d'unes institucions i d'unes estructures d'un poder que sigui net de feixisme, ple de democràcia, ple de drets, ple de poder popular, que sigui un sí de les classes populars que lluiten contra qualsevol tipus d'opressió. I és que d'atacs de l'Estat n'hem vist molts. Parlàvem del judicial, del polític i del policial, però no en podem oblidar un altre. Avui es confirmava que l'Estat ha bloquejat els comptes corrents de la Generalitat. Això confirma una cosa que moltes hem dit durant anys, molts anys. La intervenció dels comptes de la Generalitat per part de l'Estat revela l'autèntica cara de l'Estat de les autonomies. I és que sense independència no serà mai possible accedir a la plena sobirania, perquè sense independència no serà mai possible assolir la sobirania econòmica. I sense sobirania econòmica no hi haurà mai sobirania, perquè hi pot haver sobirania nacional. Però què és la sobirania nacional sense sobirania econòmica, sense sobirania alimentària, sense sobirania energètica? Què és? No és res més que un canvi de banderes. I ho hem dit, nosaltres volem canviar-ho tot perquè volem començar un procés constituent per canviar-ho tot, perquè entre totes definim el nou marc social, polític i econòmic. I és això. Avui veiem que en l'estat de les autonomies és impossible la plena sobirania. No és nou que estiguem intervingudes. Fa anys que estem intervingudes. Fa mesos que l'Estat controla al detall els nostres comptes. Però fins ara es convertia o tenia certs costos socials. Ho havíem vist. El fla, el deute, condicionava totes les polítiques socials. I aquesta condició havia provocat i provocava i generava les retallades i les privatitzacions amb la connivència de la dreta catalana, d'aquesta dreta independentista que en el fons tampoc vol la sobirania de les classes populars. Però ara, ja de manera clara, també ens mostra l'autèntica cara del poder financer d'aquest país. Perquè per intervenir als comptes cal una col·laboració absolutament necessària i imprescindible, perquè l'Estat pugui vigilar al detall els comptes de la Generalitat. Necessita de les entitats financeres. Necessita de 3 entitats financeres. El BBVA, el Banc de Sabadell i la Caixa. Són les 3 entitats financeres que aquest matí han intervingut els comptes de la Generalitat. I com que sense sobirania econòmica no hi ha sobirania, i com que volem un procés constituent per canviar-ho tot, si no és ara, quin és el millor moment per començar-nos a plantejar de manera clara, ja ara, quin model d'entitats financeres volem? Volem seguir depenent d'aquestes entitats financeres que es pleguen davant del poder polític, judicial i policial de l'Estat? O volem construir entitats financeres que siguin de totes, que siguin democràtiques, que estiguin al servei del poble i no al servei dels poders? Ara és el moment que puguem dir adeu, senyor Fainé, adeu, senyor Oliu. Nosaltres, a partir d'ara, decidim també el nostre futur econòmic. Nosaltres, a partir d'ara, els diem que decidim col·lectivament com gestionem els diners. Nosaltres, a partir d'ara, decidim que volem construir una banca pública democràtica, una banca pública que estigui al servei d'aquest
nou model productiu que volem definir, que estigui al servei de generar llocs de feina de qualitat, de feina digna, que estigui al servei de protegir també el medi ambient i, per tant, de generar una nova o un nou model productiu que no sigui explotador, però que no sigui explotador ni amb la gent, ni amb el territori, ni amb ningú, que tingui en compte també les polítiques de gènere, que, per tant, puguem canviar-ho tot també a partir d'això. Que la intervenció econòmica de l'Estat no ens bloquegi, que la intervenció econòmica de l'Estat ens permeti imaginar i somiar. És aquesta la manera també que tenim per construir sobirania i és aquesta també l'eina que ens ha de servir per dir sí a la república, que perquè el dia 1 votem i comencem a construir des de ja un nou marc lluny d'aquells que durant anys han estat dictant les polítiques econòmiques i financeres de la Generalitat. És per això que cal que totes ens hi posem, cal que totes hi posem colzes, cal que totes sortim al carrer, cal que totes estiguem permanentment defensant el dret a l'autodeterminació. Però cal també que totes les esquerres d'aquest país se sumin de manera clara al referèndum, que diguin sí a l'autodeterminació, perquè no volem regalar el referèndum de l'1 d'octubre a una dreta independentista que se'l vol fer seu per capitalitzar-lo a favor de sectors socials als que representa. Hem dit adeu senyor Oliu, adeu senyor Fainé. Per tant, no els hi regalem a ells el referèndum. Perquè no els hi volem regalar el referèndum a aquesta dreta independentista que no els interessa l'autodeterminació dels pobles, però que encara menys els interessa la sobirania popular. I això, totes les esquerres d'aquest país ho han de tenir clar. Aquest referèndum és i ha de ser de totes les classes populars d'aquest país. Però també cal que, perquè aquesta república sigui de totes, perquè hi hagi un procés constituent en què tot es posi en qüestió i tot sigui possible, les esquerres ens atrevim a superar els sostres imposats, a somiar allò que ens han dit que no pot ser, que ens atrevim a superar allò que certes esquerres d'aquest país porten anys interioritzant, que és el que deia el thatcherisme de no hi ha alternativa. Doncs sí, senyors, hi ha alternativa. L'alternativa és ara i aquí. L'alternativa és la República Catalana, la república de totes a través d'un procés constituent. Sí que hi ha alternativa. El thatcherisme potser va guanyar als anys 80, però el 2017 no pot seguir guanyant. El 2017 nosaltres el volem combatre. I per això cal que totes les esquerres d'aquest país deixin d'una vegada per totes d'assumir els marges de la legalitat com a marges únics i indissolubles. És ara el moment que tenim per trencar-los. Ara és el moment de qüestionar tot allò que fins ara ha estat normal en aquesta Europa. És per això que ara diem i hem de sumar totes a referèndum, desobediència, autodeterminació i procés constituent, perquè la república, si hi és per canviar-ho tot. I per anar acabant, aquests dies cantem, hem cantat i cantarem, ho tindrem tot i es parlarà de vida. I fins i tot, a part de cantar-ho, ho ballem i ho ballarem fins al final i fins que faci falta. I és que ho tindrem tot i es parlarà de vida, i és que el que volem és parlar de vida, parlar de les nostres vides, parlar de vides dignes, construir vides dignes.
perquè tot això que avui defensem ha de ser, sobretot, una eina forta i decidida per bastir una república que ens doni vides dignes a totes. I vides dignes és dret a l'habitatge, vides dignes és dret a la salut, vides dignes és dret a una educació pública i de qualitat, vides dignes és feina digna, vides dignes és tenir-ho tot a les nostres mans. I perquè en aquesta construcció d'aquesta república, en aquesta part del nostre país, tenim clar que volem construir-lo amb les feministes d'Eivissa, amb les cooperativistes de Menorca o la Franja, amb la PA de Palma, amb les companyes de València i amb els sense paper de Perpinyà. No oblidem mai que el nostre país es diu Països Catalans i que recuperar i construir els Països Catalans és també tenir memòria i posar en valor també tots i cadascun dels nostres referents. Començàvem parlant de Francesc Layret, advocat laboralista assassinat a 4 carrers d'aquí per la patronal, defensor dels treballadors que volien fer vaga general en aquests dies que parlem molt de vaga general i parlarem molt de vaga general perquè farem una vaga general. Recordar que ell deia que quan els treballadors fan vaga és perquè lluiten per la seva feina i que, com dèiem abans, no? Vida digna és feina digna i per tant això també és república. També és necessari recordar, i vull acabar amb una cita. Això d'haver tingut el David Fernández de diputat abans, que era el rei de les cites, fa que tots ara vulguem fer cites. Les cites d'un cantautor, un cantant i poeta manacorí, que tenia una característica que ell sempre posava en valor, que era nascut a Guinea. Un cantant i poeta que va viure durant molts anys a Sabadell, a un barri popular, que després va treballar molt i va ser un dels impulsors de la nova cançó i dels 16 jutges, però que tothom ha oblidat sistemàticament i massa que ha oblidat. Cantant i poeta manacorí que es diu Guillem de Fac. Ell, a una cançó dedicada als mallorquins que es deia Siau qui sou, deia: tot i quan un dia ens prengueren contra pau i amistat, contra honor i per la força, ara ens ho han de tornar. No necessitem cap parres que ens duguin de la mà. No som nims de mel i sucre i ens sabem governar. I és que és això el que estem fent. És construir la nostra capacitat de governar-nos. És construir i demostrar que no necessitem tuteles de ningú, que no necessitem tuteles del Constitucional, que no necessitem tuteles dels poders econòmics, que no necessitem tuteles de la Guàrdia Civil ni de la Policia Nacional, que no necessitem tuteles de la Troika, que nosaltres ens sabem governar i que ens volem governar, perquè construir república no és res més que governar-nos i decidir com ens governem. Per tant, votar sí és una oportunitat per construir una nova república. Perquè viure és prendre partit, així que avui i en els propers dies, cada dia, matí, tarda i nit, prenem partit i ens comprometem. Conquerim, guanyem el referèndum. Fem que guanyi el sí. Sobretot, construïm república des de baix. Sobretot, no oblidem
que guanyarem. Visca la terra i visca els Països Catalans. Tu digues. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Foc a les mans per teixir la història. Portem amb elles un llarg camí. Viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem gracera. Aquí no venim a fer volar banderes. Comptem amb tu, ara no pots fallar. Un dia per tornar a començar. Gent de mar.